Hi ha una història de la dona que és un projecte que la relaciona i comparteix diferents icones i narratives que tenen en comú la figura d'una dona encavalcada muntant un home al que ha posat una brida de cavall a la dona. En el meu treball tan artístic com literari, a mi m'interessa molt analitzar i pensar i investigar al voltant de les imatges i al voltant de les històries i de com aquestes es reprodueixen, com aquestes viatgen, com aquestes es retroalimenten amb la realitat i fins i tot quines motxilles carreguen, amb motxilles d'idees, d'intencions, de preconcepcions, etc. I aquest projecte una mica que fa és des d'una perspectiva irònica i crítica i contemporània mirar-se totes aquestes icones, imatges i històries i la deixar-les.